Hola. ¿Tú sabes lo importante que es que todos reciclemos? Por eso piensa en los demás y hazlo bien. Recuerda, en el contenedor amarillo... Nunca deposites ropa, ni vidrio, ni cartón, ni orgánico. Solo envases de plástico, latas y bricks. No rompas el esfuerzo de todos. Separemos bien. Reciclaremos mejor. Ecoembes. Hola amics, ja tornem a ser aquí, a Cuinant amb la Marta. I tal com us he promès, després de la pausa publicitària, avui farem calamars a la romana. Una recepta molt senzilla, però que estic segura que agradarà a tota la família. Per fer-ne una bona ració necessitarem 350 grams d'anelles de calamars, que prèviament haurem rentat, netejat, assecat i tallat aproximadament a aquesta mida. També necessitarem farina, mig sobre de llevat, la ratlladura de la pell de mitja llimona, sal, aigua i per fregir els nostres calamars utilitzarem un bon oli d'oliva. Començarem escalfant l'oli, així posant-lo en marxa. I ara que ja tenim l'oli escalfant, coneixem els ingredients, començarem per l'arrebossat. Primer de tot, abocarem la farina en un bol i afegirem una mica d'aigua. Agafarem un batidor per barrejar-ho tot ben barrejat. Ostres, ara que estic preparant aquest arrebossat, em ve al cap una història que em van explicar fa temps uns professors amics meus. Una gent molt maca. Tomàs, Antoni, David, Lluís, us saluda des d'aquí. Afegim una mica més d'aigua. Així. Doncs, com us deia, aquests amics meus tenien el costum de cada divendres celebrar l'arribada del cap de setmana anant de tapes a dos bars que hi havia en el barri de l'escola on treballaven. Total, que sempre demanaven calamars a la romana, però resulta que els calamars que servien en el bar del Pep eren molt més bons que els que servien en el bar del Joan. Veieu? Aquí, un cop l'aigua ja s'ha dissolt amb la farina, i afegim la ratlladura de la llimona, el llevat i una culleradeta de sal, no ens passéssim tampoc. I continuem barrejant-ho tot bé. I per on anava jo? Ara he perdut el fil. Sí. Doncs un d'aquests professors amics meus, el Tomàs, tot seriós ell, professor de ciències, va proposar a la resta de professors trobar un motiu científic que expliqués el perquè de la diferència entre els calamars del bar del Pep i del Joan. Mireu, veieu? Aquesta és la textura que necessitem pel nostre arrebossat. Tingueu en compte que depèn del tipus de farina que utilitzem, pot absorbir més o menys quantitat d'aigua. Posem una mica més al foc, així, que es vagi escalfant. Total, que al resta de professors els va semblar molt bé la proposta de Tomàs. I com que són gent molt rigorosa, van començar mesurant el gruix i la densitat de cada un dels calamars que servien en el bar del Pep i en el bar del Joan. Però res, les mesures eren idèntiques. També van investigar el tipus d'oli i la temperatura exacta que fregien els calamars a cada lloc. Però igualment els resultats eren idèntics. El mateix oli d'oliva Borges i la mateixa temperatura de cocció. Retornem als nostres calamars, els aboquem a dins del bol i ho barregem bé perquè assimilin la maceració que hem fet.
A veure com tenim aquest oli. Ja estaria calent. I ja podem ficar-hi els calamars a fregir. Doncs com us deia, aquests amics meus, que són molt tossuts, van continuar buscant variables més indirectes, com el lloc i l'hora en què van ser pescats, la pressió atmosfèrica del moment precís en què van ser pescats, però res. Fins i tot coincidien els noms dels pescadors i la marca de les canyes. Molt sorpresos, no van tenir cap altre remei que admetre que els calamars que servien en el bar del Pep i al bar del Joan eren científicament idèntics, inexplicablement idèntics. Tot i així, uns eren molt més bons i gustosos que els altres. Eureka! És el rebossat! Cridava com un posseït el Toni, el professor de llengua. Què sabràs tu? Li va contestar Tomàs, desconfiant per falta de proves científiques. Ell sempre estava protestant. Però a poc va anar afluixant la seva veu fins a quedar totalment mut i amb una gran expressió d'admiració i sorpresa en el seu rostre va dir: «Tens tota la raó! Eureka!» Això és una expressió que solen dir molt els científics. L'arrebossat és la variable que no havíem tingut en compte. Això és com la sort del principiant o l'atreviment de l'ignorant. Però sí, Antoni, has encertat. L'arrebossat que utilitzen en el bar del Pep és el que fa que els seus calamars siguin particularment més bons. Qui ho havia de dir? I bé, aquí arriba el final de la nostra història i el final del programa d'avui. Família, que no m'embolico més. Espero que us hagin agradat els nostres calamars i us espero aquí, a Cuinant amb la Marta. Fins aviat!